l'Ajuntament impulsarà un nou procés participatiu per conèixer quina xarxa d'autobusos vol als ciutadans. Els ferrocarrils han gairebé doblat els viatgers a Terrassa i també s'ha tingut rècord d'usuaris aquest any. Així doncs, la consulta preguntarà als terrassens sobre els canvis que introduirien i si volen tenir més autobusos però reduint la freqüència o augmentar la freqüència de pas però amb menys línies. Hola, què tal? Molt bona nit. Us donarem més detalls d'aquesta consulta, però avui també veurem el treball que ha fet un alumne de la UPC de Terrassa mesurant les radiacions electromagnètiques de l'edifici de l'escola industrial. Els nivells estan força per sota dels màxims permesos i a partir d'aquest estudi el següent pas podria ser analitzar les radiacions de wifi i mòbils de la resta de la ciutat. I veurem també com ens està afectant la primera onada de calor d'aquest estiu. Durarà fins divendres i afectarà més a Ponent i a les Terres de l'Ebre, on hi ha alerta per calor i perquè les temperatures podran arribar als 40 graus. A Terrassa el termòmetre s'enfilarà fins als 33 graus. Comparat amb l'any passat, però, estem tenint un juliol suau. I el Terrassa Futbol Club 2016-2017 comença a caminar. L'equip de Toni Rodríguez torna als entrenaments amb una plantilla totalment renovada respecte a la que va acabar la temporada anterior. I hi ha fins a 15 cares noves, entre elles la de Christian, que ha estat el focus de totes les mirades en el primer entrenament i només continuen 5 jugadors. El seu primer partit amistós serà el dimecres 27 de juliol contra el Cornellà de la segona divisió B. Nou procés participatiu per conèixer quina xarxa d'autobusos volen els ciutadans. La informació recollida en aquest procés es complementarà amb un informe que els responsables municipals estan elaborant i que hauria d'estar enllestit al setembre. L'Ajuntament impulsarà un nou procés participatiu per conèixer quina xarxa d'autobusos vol la ciutadania. Amb la posada en marxa de les tres noves estacions de Ferrocarrils, el consistori es va marcar un termini d'un any per comprovar quin ús en feien els usuaris i si repercutien la utilització del servei del transport urbà. El resultat és que Ferrocarrils ha gairebé doblat els viatgers a Terrassa i que TMS ha tingut rècord d'usuaris aquest any. Així, la consulta preguntarà l'opinió dels terrassencs sobre el model de servei d'autobusos que vol i sobre els canvis que introduirien. Depèn del que surti, doncs haurem de prendre unes decisions o unes altres. El que és evident és que amb els autobusos que tenim, que ara mateix són 65, si augmentem, és a dir, una cosa és incompatible amb l'altra. És a dir, si volem arribar a més barris, a més carrers, a més territori, amb els mateixos autobusos haurem de dilatar la freqüència si el que volem és augmentar la freqüència amb els mateixos autobusos, haurem de reduir línies. La informació recollida en aquest procés es complementarà amb un informe que els responsables municipals estan elaborant i que hauria d'estar llest al setembre. En funció d'això, l'Ajuntament tindrà en compte la freqüència, l'ampliació de les línies i la cobertura del territori o altres variables que podrien passar per la compra de més vehicles. Els nous autobusos serien una adquisició a mig termini, perquè per a principis del proper any ja hi ha prevista la compra de 15 unitats que substituiran els vehicles més vells. El pla de mobilitat contempla destinar a aquesta operació gairebé 10 milions d'euros. L'Ajuntament de Vacarisses ha decretat restriccions davant la situació d'emergència per l'escassetat d'aigua que està patint el municipi. La meitat de les llars s'abasteixen de l'aigua d'un pou, però aquesta ha minbat moltíssim aquest any. El 2007 ja vam patir una situació similar. Des del 2 de juny a Vacarisses està prohibit omplir piscines i estanys amb aigua corrent, rentar vehicles a mànega i regar voreres i camins ja siguin públics o privats. Les fonts del municipi tampoc no regen aigua. Són algunes de les mesures cautelars que el govern municipal ha decretat davant la situació d'emergència per l'escassetat d'aigua al municipi. I és que el nivell del pou municipal, que abasteix més de la meitat de llars, ha caigut en picat des de fa un any i ara està sota mínims. Una situació similar es va donar a l'any 2007. Tenia una columna d'aigua per sobre de la bomba d'uns 24-25 metres fa un any i mig, ha anat baixant, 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 i ara ens trobem amb dos metres, amb vuit, set, va oscil·lant, i amb la possibilitat doncs, que aquest, aquest estiu s'acabi de, de secar i no puguem abastir doncs, a la població. Hem parlat amb geòlegs, hem parlat amb meteoròlegs, segurament és un problema de, de, de que no hi ha hagut eh, suficient eh, pluviometria i el, el, nivell ha baixat. De fet, està passant en altres zones i amb altres pous eh, que hi ha per aquí al voltant doncs que, això, que estan baixant de, de nivell. L'incompliment de les prohibicions que decreta el banc pot comportar una sanció de fins a 3.000 euros. A banda d'aquestes restriccions, l'Ajuntament recomana als veïns reduir el consum d'aigua en tasques tan quotidianes com fer-se una dutxa o posar una rentadora. També revisar les instal·lacions per detectar possibles fuites d'aigua i regar per degoteig en lloc de fer servir espersors i mànegues. Es permet omplir les piscines si es fa amb cubes d'aigua externa. Vacarisses és un municipi molt extens en superfície, amb un casc antic i una quinzena d'urbanitzacions disperses. La majoria s'abasteix de l'aigua dels tres pous que hi ha al poble, mentre que una petita part rep aigua de la xarxa subministrada per aigües de Terrassa o per Sorea. En aquests casos, les restriccions no tenen efecte. Parlem ara de la B40. El govern de l'Estat en funcions va licitar fa uns dies un nou estudi informatiu del tram entre Terrassa i Granollers. Però la campanya contra el quart cinturó creu que hi ha motius per impugnar aquest concurs per via administrativa i ho està estudiant legalment. A més de mostrar-se en contra d'aquesta via i el seu traçat, els impulsors de la campanya creuen que el govern del PP torna a malversar diners públics. La campanya contra el Quart Cinturó està estudiant impugnar la licitació de la redacció de l'estudi informatiu del Quart Cinturó entre Terrassa i Granollers, feta pel govern en funcions de l'Estat el passat 24 de juny. La campanya considera que hi ha diversos elements administratius que podrien invalidar el procés de licitació actual, des de l'alt valor de la licitació d'1,89 milions d'euros, fins a que està feta per un govern en funcions. A més, en el pressupost s'havia previst únicament pel tram entre Terrassa i Caldes i la licitació es fa finalment en el tram Terrassa-Granollers. La campanya contra el quart cinturó també denuncia la manca de competència estatal pel fet de ser una via en territori totalment català amb funcionalitat metropolitana. També recorden que ja es va fer un estudi que va costar 800.000 euros, però que va caducar el 2012 malversant diners públics. El nou estudi costarà un milió d'euros més. D'una banda, els integrants de la campanya, que uneix les tres comarques afectades per la B40, celebren el posicionament de la Generalitat, ja que s'ha sumat als seus plantejaments per reclamar que sigui el govern català qui decideixi com resoldre la mobilitat en l'àmbit metropolità. Per això demanen celeritat, participació i transparència, en l'elaboració de l'estudi de mobilitat anunciat per la Generalitat al maig. La taula d'entitats del tercer sector social de Catalunya agrupa prop de 3.000 entitats socials. Aquest dilluns s'han reunit amb l'alcalde Jordi Ballart per sumar esforços en l'àmbit de les polítiques socials. L'alcalde també s'ha trobat amb la directora general d'Endesa a Catalunya per parlar d'emergència energètica. Explorar vies per sumar esforços en l'àmbit de les polítiques socials. Amb aquest objectiu s'ha reunit aquest dilluns l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat de la regidora d'Habitatge i Mediació Comunitària, Lluïsa Melgares, amb una delegació de la taula d'entitats del tercer sector social de Catalunya. Aquesta taula agrupa 35 federacions i grans organitzacions. D'aquesta manera, l'entitat representa i aglutina gairebé 3.000 entitats socials no lucratives, com ara associacions, fundacions, cooperatives d'iniciativa social i empreses d'inserció. En conjunt actuen en l'atenció i la defensa dels drets socials de col·lectius molt diversos, des d'infància i família, joves, persones immigrades i gent gran, fins a persones amb algun tipus de discapacitat, drogodependents o sense sostre, entre d'altres. D'altra banda, Ballar també s'ha reunit amb la directora general d'Endesa a Catalunya, Isabel Buesa, en aquest cas, per fer seguiment i balanç de la cooperació entre l'Ajuntament de Terrassa i l'empresa en les mesures per fer front a situacions d'emergència energètica a la ciutat. L'objectiu de la trobada ha estat garantir el dret als subministraments bàsics a la ciutadania. A la trobada ha participat també la regidora d'habitatge Lluïsa Melgares. Diàriament estem exposats a les zones electromagnètiques que emeten l'ús de dispositius mòbils i els emissors wifi instal·lats a tots els edificis. Ara, amb el projecte final de grau de Marta Riquelme, el campus de l'UPC de Terrassa disposa del primer mapa que representa d'una manera molt visual els nivells de radiacions a l'edifici centenari de l'escola industrial. Uns nivells que estan força per sota dels permesos per la llei. El campus de l'UPC a Terrassa disposa del primer mapa visual de radiacions electromagnètiques que s'emeten a l'edifici centenari de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa. L'ha fet l'estudiant Marta Riquelme, com a projecte de final de grau d'Enginyeria de Sistemes Audiovisuals. Durant sis mesos, l'alumne ha mesurat el nivell de radiacions que produeixen els emisors wifi i els dispositius mòbils a cadascun dels espais de l'edifici modernista de l'Escola Industrial. L'estudi conclou que els nivells de radiacions estan molt per sota dels que estableixen les normatives. A nivell internacional, el màxim permès és de 28 vols per metre i a nivell català de 19 vols, així que els dos vols i mig mesurats per la UPC són força inferiors als que marca la llei. Després d'aquest treball, que ha analitzat 577 mesures a aules, laboratoris, passadissos i despatxos, el següent pas serà mesurar fora del campus. Ara mateix tenim un mapa a colors de tota l'escola, indicant els diferents nivells d'intensitat de, de radiació. El que volem és ampliar aquest mapa als carrers del voltant, de la ciutat de Terrassa, per veure si s'està complint la normativa per l'àmbit civil en quant, a, en quant a camps electromagnètics. Segons el professor Ignasi Gil, director del projecte, l'accés d'energia electromagnètica es pot recol·lectar per incrementar el temps de bateria de determinats circuits electrònics. Primera onada de calor d'aquest estiu. Durarà fins divendres i afectarà més a Ponent i a les Terres de l'Ebre, on les temperatures podrien arribar als 40 graus. A Terrassa el termòmetre es podria enfilar fins als 33. Comparat amb l'any passat, però estem tenint un juliol força suau. Aquesta setmana arriba la primera onada de calor de l'estiu. Ho farà sobretot a Ponent i a Terres de l'Ebre, on els termòmetres podran arribar puntualment als 40 graus i on la Generalitat ha avisat de perill moderat per la calor. A la Vallès Occidental, l'augment de les temperatures també es farà sentir, però no amb tanta intensitat. Els màxims està previst que no superin els 33 graus. Sí, com sigui, aquest juliol no està sent ni de tros tan calorós com el de l'any passat, quan Catalunya va rebre fins a tres onades de calor. L'estació meteorològica situada a la Rambla, dins la xarxa d'estacions de la UB, ha registrat durant la primera quinzena de juliol una temperatura mitjana de 23,12 graus, més de 3 graus per sota que la de l'any passat. L'entrada a la canícula no evita de moment que l'activitat al Parc de Vallperdís aquest dilluns hagi estat l'habitual. Gent a la piscina, gossos passejant, runners entrenant i adolescents caçant Pokémon. A l'hora de fer passar la calor, els mètodes són ben variats. Anar a la piscina quasi tots els dies. Sí. I també treure els pèls del cos, que molesten. Ai, <laughs> pues como que en casa no hay ningún aparato electrónico de ninguna clase, abrimos la ventana mm. y, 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 lo que entra es en el calor. Pues ducha, anar per la sombra, no sé, aigua, mm -hmm. que la porto aquí. El gos fatal, el gos es, es cansa enseguida. Mm. A l'estiu em va millor, perquè puc pujar i baixar sense problemes, però a l'estiu és difícil, difícil. El meu sistema és beure molta cervesa. Sí, bàsicament això i prou. Quan em portes unes quantes ja no notes res. Sí, que sí, funciona. Aquests joves acaben d'arribar de Xile per fer un curs a l'ESCAC i ens donen una recepta gastronòmica xilena ben refrescant. Hay melón con vino. Vino blanco con melón. Se, buones, se quitan las semillas, se pone el melón, el vino blanco y se deja en el frío una noche. Y el otro día en la mañana, cuando hace mucho calor, después del almuerzo, el verón con vino ahí refresca muchísimo. L'onada de calor es retirarà aquest cap de setmana. La Mostra del Coneixement segueix oferint les seves propostes per aquest estiu. La temporada va engegar amb una masterclass sobre confiança i seguretat en la comunicació en anglès. El segon curs, dels 14 programats, analitza les controvèrsies entre l'alimentació i la salut i ha començat aquesta setmana. La mostra del coneixement no tanca per vacances i durant l'estiu segueix oferint les seves propostes per no deixar mai d'aprendre. Després d'iniciar la temporada de dijous passat amb una masterclass sobre confiança i seguretat en la comunicació en anglès, el programa ha ofert aquesta setmana un curs sobre les controvèrsies entre l'alimentació i la salut. Els tallers que s'imparteixen fins divendres al vapor universitari compten amb 16 participants i tenen com a objectiu actualitzar els coneixements sobre temes alimentaris que amb fonaments reals o a vegades sobredimensionats interessen i preocupen a la societat. Per exemple, ara diu, la llet provoca mocos, no es pot prendre, o la llet no és natural, només l'home és l'únic mamífer que pren llet després de, del destete, de la, de la mare. Això és veritat, té un fonament científic, és, és, una, és un bulo, és un mite. Una mica la idea és, aquests temes que estan ahir, una mica la societat a nivell popular, perquè és un coneixement popular, veure quina és la realitat i quina és, la, quina és fantasia, per dir-ho així. El curs s'estructura en àrees temàtiques i es plantegen diverses taules rodones per afavorir la transversalitat de la formació. El regidor d'Universitat de l'Ajuntament de Terrassa, Amadeu Aguado, ha inaugurat la primera sessió d'aquesta mostra del coneixement. Bé, doncs la valoració que fem és totalment positiva, no?, des d'aquesta ciutat universitària que som, no ciutat amb universitat, sinó volem i som ciutat universitària i aquí volem sempre incidir en el fet que en aquesta època d'estiu doncs, aquesta mostra de coneixement fer arribar tota la ciutadania interessada doncs, en aquest cas a que, a aquest, a aquest curs no? de manera doncs, que també sigui aquesta extensió d'aquesta aquest, ciutat universitària. Aquesta és la segona de les 14 activitats programades durant el cicle estival. El proper taller tractarà sobre la gestió emocional davant la pèrdua d'un ésser estimat. Es dividirà en dues sessions de 5 hores i tindrà lloc els dos propers divendres a la tarda a l'Escola Universitària d'Infermeria i Teràpia Ocupacional de Terrassa. Si ahir confirmàvem la llista definitiva d'esportistes agarens que competiran als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro, avui s'ha fet pública la relació d'esportistes que competiran als Jocs Paralímpics, que se celebraran del 7 al 18 de setembre. Com era d'esperar, la nedadora del Club Natació Terrassa, Sarai Gascon, és un dels noms que forma part de l'equip espanyol. La garenca és una de les principals opcions de medalla d'una selecció de natació integrada per 21 representants. Gascon, triple medallista paralímpica, afronta la cita brasilera com a campiona del món de 50 metres lliures, S9, i subcampiona de 100 papallona. A la darrera gran competició internacional abans dels Jocs, el Campionat d'Europa de Funchal, la Terrasenca va sumar 5 medalles d'or. Per a Gascon, aquests seran els seus tercer Jocs Paralímpics, després dels de Pequín i Londres. Primer entrenament del nou Terrassa Futbol Club. Aquest dilluns a la tarda els homes de Toni Rodríguez han començat a preparar-se per a la pretemporada. En aquesta primera sessió han faltat un dels nous fitxatges, Àlex Gutiérrez, i el davanter del filial, Josep. Totes les mirades, però, buscaven Cristian García, el Terrassa Futbol Club 2016-2017 comença a caminar. Aquest dilluns a la tarda, l'equip que dirigeix Toni Rodríguez ha tornat als entrenaments amb una plantilla totalment renovada respecte a la que va acabar. Hi ha fins a 15 cares noves, entre elles la de Christian, que ha estat el focus de totes les mirades i només continuen 5 jugadors. En aquesta primera sessió han faltat un dels nous fitxatges, Àlex Gutiérrez, per problemes estomacals, i també el davanter del filial Josep, en total 21 jugadors. Prop d'una setantena d'aficionats s'han apropat a l'Olímpic per presenciar aquest inici de pretemporada i per il·lusionar-se del projecte més ambiciós dels últims anys. És el missatge dins del vestuari, tant pels que continuen com pels nouvinguts. La veritat que em trobo amb un projecte molt ambiciós, de... que feia anys no? que no es vivia aquí en aquest club, i la gent està molt il·lusionada i nosaltres també, l'equip està segur que estem molt motivats. Jo personalment tinc molta il·lusió perquè l'hem passat ben patir molt, Eh, y es es lo que vol, no eh, conseguí al playoff conseguí al campeonato de liga y conseguí pujas segunda vez han cambiado bastante el equipo de la temporada pasada esta eh, bueno quieren hacer un proyecto para subir al equipo y bueno han incorporado jugadores de categoría superior y de, y de la categoría de tercera división buenos jugadores y bueno, intentaremos cuanto antes hacer un, lo que es esto una familia e ir a por el objetivo que, que va a ser hacer el pre-off i intentar subir. A l'entrenament també hi era Xavi Boniquet, que tenia un any més de contracte amb el Terrassa, però l'oferta del Paralada per incorporar-lo al seu projecte no garanteix la seva continuïtat. No oblidem que Boni va vindre fa dos anys. L'any passat nosaltres li vam donar el que el volia, nosaltres hem... L'hem ajudat en moltes coses i no es de, nosaltres ajudarem a qualsevol jugador, no? però que Boni té un contracte amb el club. Si vol marxar, bueno, pues farem una sentada amb ell, amb el club que hi vulgui el jugador. Si és per, per millorar d'ell i el vol sortir, pues que ho digui i ho parlarem. No sé. Nosaltres no estem en contra de tindre qualsevol jugador que estigui a gust. Això no. Els jugadors els espera 10 dies d'intens treball i amb una forta càrrega física que correrà a càrrec del nou preparador físic del club, Pol Fosc, abans d'afrontar el seu primer partit amistós el dimecres 27 de juliol al camp del Cornellà de la segona divisió B. Parlem ara d'Uke i Herba, perquè la selecció espanyola masculina sub-21 ha posat punt i final a la preparació que ha fet aquests dies entre Terrassa i Sant Cugat de cara a seguir preparant la seva participació al Campionat del Món de l'Índia. El combinat de Roller i Pallarols ha ofert molt bones sensacions davant la selecció sub-21 d'Escòcia, a la que ha tornat a superar aquest dilluns. Aquest cop la victòria ha estat per només 1-0 amb un gol de Quique Castejón en els primers minuts, aprofitant un error defensiu del rival. La Sub-21 ja no es tornarà a concentrar fins a finals d'agost, quan disputi més partits amistosos, aquest cop contra Pakistan. Pallarols es mostrava satisfet d'aquest mini-estatge de tres dies. Els resultats en si és el de menys, l'important és ajuntar-hi ja el grup, que ara ja es reduirà a 20 jugadors, i ja tenir un grup més definit per començar a treballar fort pel Mundial, i sobretot en tenir vídeos doncs, de partits ja nostres amb les coses que ja volem jugar per per poder-les doncs, anar corregint i potenciant allò que fem bé i allò que fem més malament doncs, intentar doncs, millorar-ho. Eh, amb l'avantatge d'haver jugat contra un equip molt físic, que evidentment nosaltres a mesura que avançaven els dies doncs, es notava molt la diferència entre un equip i l'altre a nivell físic. No? Tot i així hem, hem guanyat els tres partits i hem tingut porteria zero, o sigui que contents de la, del mini-estaix. I diumenge es va disputar la tercera edició de la cursa de muntanya de Can Gunteres, prova que s'inclou dins del circuit Activat i que s'emmarcava també dins de la festa major d'aquest barri. Més d'un centenar d'atletes van prendre la sortida a les 9 del matí per recórrer una distància de 9 quilòmetres per un circuit exigent que combinava l'asfalt amb trams de pista i de corriols. El primer classificat en categoria masculina va ser Marc Otero, de la joventut atlètica Sabadell, que reeditava així la victòria aconseguida l'any passat. La Garem va completar el recorregut amb un temps de 39 minuts i 45 segons. A prop d'un minut, tot d'Otero, va arribar Arnau López, del Club Atlètic Manresa, mentre que en tercera posició va passar Jesús Rodríguez, del Club Natació Terrassa. En l'apartat femení, triomf per a Esther Cruz, del Running Vigia, amb un temps de 47 minuts i 40 segons. Dolores Roldán i Zaira López, del Monistrol Running, van completar el podi. Més representació arenca que mai a la Plec Internacional de Folclore, que es farà a Perpinyà el darrer cap de setmana de juliol. Per primer cop, els bastoners, els geganters i dues colles sardanistes de la ciutat actuaran en aquesta mostra cultural catalana que es celebra des del 1988 i que aquest any comptarà amb més de 90 agrupacions d'arreu del país. Sí. La 29a edició de la Plec Internacional de Folclore Català comptarà amb una nodrida representació de recenca. Per primer cop, els bastoners, els geganters i dues colles sardanistes de la ciutat actuaran en aquesta mostra cultural que es celebra des del 1988. Després de passar per 28 ciutats europees, la Plec Folclòric visita aquest any Perpinyà i ho farà durant l'últim cap de setmana de juliol. A la coral Els Amics, al carrer Pantà, ja fa temps que les dues colles locals, amb unicrits i la continuïtat, assagen tots i cadascun dels passos amb la màxima il·lusió la gent molt il·lusionada. El problema ha estat una miqueta que, clar, hi ha gent que té vacances, que llavors algú s'ho combina, algú no pugui combinar-s'ho, però, bueno, han pogut fer les dues colles, que era lo important. Dues colles que es divideixen per edats en dos grups de 12 balladors i que realitzaran la seva actuació a la capital del Rosselló el diumenge 31 de juliol. La nostra actuació serà que fan una audició de sardanes eh, i nosaltres ballarem una sardana de lluïment i una de punts variats. I després, entre sardana i sardana, faran un desbar i tal, però quan hi hagi la sardana, les nostres colles hem de de col·laborar doncs, perquè la gent balli, la gent disfruti i ensenyar una miqueta doncs, que la gent que no en sap doncs, pugui ballar a la sardana. El mateix diumenge actuaran també els bastoners de Terrassa i l'agrupació de colles de geganters de Catalunya, aquest any a càrrec dels geganters de Terrassa. D'aquesta manera, les dues colles locals debutaran a la cita internacional de cultura popular, igual que ho farà el grup de veneres La Corranda, de Matadapera. De està previst que el 29è Aplec Internacional reuneixi 90 agrupacions folclòriques d'arreu del país amb prop de 2.000 actors implicats. Diuen que està a tope, que no hi ha... Els restaurants el ja estan tots reservats. Bueno, diu que és una passada de la gent del que hi ha, que hi anirà autocars i tot. I a més a més també al final del diumenge hi ha un concert a dintre la catedral i nosaltres ballarem la Santa Espina a l'acabar també, que això també ens fa molt respecte i molta il·lusió, eh? A part de per la seva esperada participació a l'Aplec de Perpinyà, per a l'entitat aquest any serà una temporada per recordar. Els petits de han estat els campions infantils de les comarques barcelonines i la Colla dels Grans ha guanyat el concurs territorial de Sardanes Reveses, després d'un llarg període sense obtenir cap títol. Marxem, arriba el moment d'acomiadar-nos. o recordem que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de Facebook i Twitter. Gràcies per acompanyar-nos una nit més i ens tornem a veure demà, que acabeu de passar una bona nit.